Ahora venimos del auditorio Alfredo Kraus, de Las Palmas. Allá hay orgue de tubs, llavors ahí no hay cap problema. Pero claro, hi ha llocs com aquests son pocs y ya molts festivals y públics que consumeixen música y que volen escoltar música y que tienen un vincle a un festival on no hi ha una relació amb l'orgue, o l'orgue en el que estan relacionats és un instrument històric del segle XVIII que no, on no es pot interpretar aquesta música. Llavors nosaltres som músics i volíem fer arribar aquesta música al públic. Quan jo em vaig començar a fer un orgue per casa meva, ella em va dir, per què no fas que es pugui transportar? I va dir, sí, la cabra i la trompeta també ens falta, no? Però mira, com que casualment vaig començar a ver orgues electrònics que es venien i em va fer molt mal la publicitat que fan, perquè hablen de substitut de l'orgue de tubs, no? Que no necessita manteniment, i és tot mentira. Jo vaig pensar, mira, aquesta gent jo no els hi donaré els meus calés. Aquest instrument únic al món està construït de manera artesanal amb peces encarregades a fusters i ferrers locals, amb teclats portats d'Itàlia i un sistema informàtic dissenyat al Canadà. Tot això dona una versatilitat envejable a l'instrument.